El PDeCAT proposa crear un espai dedicat als gossos a les platges de Tarragona. Així ho ha anunciat el portaveu del grup municipal, Didac Nadal. La proposta té per objectiu que els animals de companyia puguin gaudir de la platja durant tot l'any. Segons la normativa actual, els gossos tenen prohibit accedir a les platges des de l'abril fins a mitjans d'octubre. Tot i això, l'Ordenança Municipal de Protecció, Tinença i Venda d'Animals, aprovada el juliol de l'any passat, ofereix la possibilitat que els gossos puguin accedir a la platja durant tot l'any mitjançant espais habilitats. Si tenim 12 quilòmetres de costa, jo crec que serà relativament senzill trobar un petit espai perquè propietaris i gossos puguin estar i passar-s'ho el millor possible. Crec que seria, d'alguna manera, donar compliment amb aquesta ordenança i donar satisfacció als propietaris de gossos que veuen com des d'abril fins a finals d'octubre no tenen la possibilitat d'anar a platges amb els seus gossos.